No lluitis. Rendeix-te. No t'afecta. Que el 60% de les dones estiguin llicenciades. I només un 10% puguin arribar a l'alta direcció de les companyies. Que cada 4 minuts es denuncia un cas de violència de gènere a Espanya. A qui li importa? No lluitis. Què pots fer tu? Ningú t'està escoltant. No lluitis, perquè el temps dedicat a la família sigui considerat a l'hora de calcular les pensions. Perquè les paraules dites per centenars de dones no són immut. Si penses que tothom es mereix tindre les mateixes oportunitats a la vida, Llavors, lluita. No et rendeixis. Lluita. Lluita pel teu gènere, pels teus drets. Lluita per nosaltres. Lluita per nosaltres. lluita. Pel teu jo.